seguint el ritme de la banda sonora creada per Salvador Niebla, 150 nens i nenes dels clubs de natació de Barcelona formaran part de la cerimònia d'inauguració dels campionats del món de natació. Actuaran amb diversos acròbates, tant a dins com a fora l'aigua, i fins a 600 voluntaris que han estat assajant per constituir un esdeveniment que no vol ser només un espectacle, sinó també una reflexió al voltant de l'ús de l'aigua. No només serà un tema esportiu, que també, sinó que també hi haurà aquest missatge que creiem que és important, per tant també una aposta per reclamar els drets dels nens de saber nedar i el que dèiem, l'obligació que tenim de cuidar el planeta de cara a les generacions futures, als nostres infants. L'espectacle començarà en un moment amb una imatge, entre cometes, crítica, com dient, què estem fent amb el nostre planeta? Què estem fent amb l'aigua? És un moment molt petit, però molt clar i molt directe. A partir d'aquí, l'acte s'anirà construint a través d'escenes que mesclaran la tendresa i l'espectacularitat i que poden arribar a congregar 250 persones actuant alhora. Els seus creadors guarden amb recel els detalls de la cerimònia per mantenir intactes les emocions dels espectadors que rebran aquest missatge de Barcelona al món. És un missatge que la ciutat de Barcelona via el Campionat del Món, gràcies al Campionat del Món, li diu al món, a la quantitat de milions i milions i milions d'espectadors, creiem en nosaltres mateixos, creiem en el ser humà. Però aquest missatge s'havia de fer amb poc cost, amb molta passió i amb molt d'art. Sota el nom de Somnis d'Aigua serà el somni d'un nen que es fa realitat i que dona pas a dues setmanes d'alta competició amb les principals figures a nivell internacional dins la piscina. Thank you.